Benvingut, Enrique. Gràcies per deixar-nos gravar en un espai tan emblemàtic a Ciutadella. La primera pregunta seria, quan entres dins aquesta sala buida, què sents quan encara no hi ha ningú? Pues la verdad es que té un rollo tipus Noche en el Museu, que a mi m'agrada molt, que té una part romàntica. De fet, la primera vegada que vaig fer de projeccionista, pues, hi ha vegades que substituïm el projeccionista, quan te quedes per la nit aquí té com un rotllo màgic, Una atmosfera... molt romàntica. A mi m'agrada molt, em pareix molt xulo. Sí. Bueno, si agaféssim una imatge teva de quan eres petit, la teva adolescència allà a València, Sí. quin tipus d'adolescent eres? Pues mira, yo creo que era un poco raro, no era de los un poc friquis del col·legi, de l'escola, un poc a la meua bola. Al final cadascú va formant la seva personalitat i sí que és veritat que des de petit tenia com molta personalitat. Ja són moltes vegades quan eres petit tens que tirar per un puesto o un altre fins que te vas trobant a tu mateix el que t'agrada. Pues un poc, sí, a la meua bola. Eres bon estudiant? Pues he sigut sempre molt creatiu i bon estudiant, no massa, però com que sense estudiar s'acaba notes... Ja ho treies. M'ho treia, sí. M'han xivat que de ben petit ja t'escapaves per anar als cines perquè un amic de ton pare tenia un cinema. Sí, lo del cine, bueno, a nivell personal sí que ve des de molt petit. Sí, el meu pare era com molt amic dels gestors d'uns cines molt grans a València i tenien com uns tíquets per anar gratis, sempre. Entonces, ja a vegades, mira que tenia 10 sales, aquest només té 2 i 3 a l'estiu. 10 sales, ja a vegades que m'havia vist totes les pel·lícules de les 10 sales. Allà mateix a València? A València, sí. I vaig agafar molta afició des de molt petit. I tu hi anaves tot sol, amb I a vegades amics? sol, amb parella, amb amics, amb... Tothom. amb tothom, amb família. Sí. Bueno, superguai, això. Sí. Quan ets petit i tens una oportunitat com aquesta... Sí, és el plan, també. Ja. És petit, quan encara no surtes massa per la nit, pues, quedes amb els amics, vas al cine, vas per ahí al centre comercial i a vegades. És de València, ara ets a Menorca, Sí, gestiones una sala de cinema, sí, telecomunicacions... sí. Quan estàs molt estressat, quan dius ja no em puc dur més, tens cap puesto de Menorca que diguis és el meu racó per desconnectar? Pues sí, me faig grans... Sí, al final lo que té Menorca és el paisatge i la mar i tot això, pues enseguida que te pots anar al mar, pues, a caminar, pues a Cala Turqueta, o m'agrada molt Punta Nati, com trobar els elements. Molt, quan hi ha tramuntana. Quan hi ha tramuntana i ahí això és el millor que hi ha, jo crec. Sí, és una cosa molt xula que té Menorca, que enseguida en 2 minuts ja desconnectes i estàs com en un altre planeta. Ja veus que estàs com molt en el dia a dia, molt amb la rutina i de sobte, pop, i són 2 minuts només, que això és una sort de tindre-ho aquí. Vinguent de València, Sí, havent estudiat arquitectura, sí, haguessis pogut tenir una carrera previsible, còmoda, sí, vas decidir ser emprenedor de ben jove. sí. Això que creus que és algo que t'havia donat de família? Per algo teu? No, la veritat és que la meva família són tots funcionaris i no he tingut mai un exemple, Un referent. un referent d'empresari, emprenedor. Per això va ser més difícil, perquè ja a vegades és com que sents alguna cosa que no... Tu estudies perquè te diuen que tens que estudiar, que el que més m'agrada, a mi sempre m'ha agradar com dibuixar i la part més creativa i també un poc la tècnica, pues, arquitectura. Però no, vaig a sortir de la carrera i vaig estar ahí en un estudi ahí fent planos i tal. Jo no vull això, però és que tampoc conec res més. Jo crec que quan no tens un referent, fins que te trobes el que a ti més t'estimula, pues, costa més. I després també és una lluita amb els teus familiars, sobretot, que t'entenguen, que fas això, però tu has estudiat això. Jo crec que el que més costa als emprenedors que conec no és la lluita, que ja costa molt d'emprener des de zero, sense recursos o el que sigui, és la lluita amb la teua família. Jo crec que és el que parlo amb els meus socis, amb els amics emprenedors.
I és el més difícil d'emprendre, jo crec, perquè tu sempre... És molt important que tinguis recolzament a casa. Total. No tens aquest referent, aquesta empatia, com que costa molt. És una lluita. I a més, tinguent una visió totalment diferent a la d'un emprenedor, vinguent Sí, total. Sí, un treballador públic. Sí, total. A mi em va passar que en tercer any de carrera vaig fer unes pràctiques d'arquitectura a la Índia i em vaig donar que no queria voler ser arquitecte. Vaig fer 8 anys de carrera, però ja en tercer any intentava emprendre. Però sí que costa molt quan no tens un referent i no tens una... Però sí, ens va passar als 3 socis el mateix, a en Ignasi i a en Jorge, que no tenien referents d'emprendedor en casa i és com una pelea més grossa que tinguem una atmosfera d'empresaris o emprenedors a casa. Sí. Tota aquesta aventura neix a València, on 2 valencians i un menorquí es coneixen. Quasi és com el començament d'un acudit, no? Sí, total. 2 valencians i un menorquí acaben a Menorca. Sí. Us vau conèixer una acceleradora d'empreses d'en Roig, que és el propietari de Mercadona, i vau intentar tirar endavant projectes per separat i després en comú, no? Sí. Què m'ho pots explicar de tota aquesta locura? Pues no sé, és dur, És molt dur. És molt dur començar algo. Jo crec que la majoria d'emprenedors que conec, la majoria, no sol sortir bé a la primera. O sigui, jo crec que està bé aquesta primera experiència emprenedora, aprenentatge. Moltes vegades tu penses, o quan eres molt jove, que lo vas a petar con una idea que has tingut i que vas a ser como Steve Jobs o una cosa así. La realitat és molt diferent. I és que tot costa més de lo que tu te penses. Això és una cosa que tot costa més. Moltíssimes. I si sapigueres lo que costa fer les coses, no les faries. Però una vegada comences i portes ja aquesta inèrcia d'aprenentatge, és super addictiu. És molt sacrificat, no és per a tot el món, però és molt addictiu. O sigui, en el nostre cas, com has dit, el Cototo va ser el nostre tercer projecte. En Ignasi tenia una empresa de videojocs a Lanzadera, que era com una aplicació en la qual tu pagaves una subscripció i t'enviaven un joc de Play 3. I tenia molts de clients, va rebre molta inversió i eren molts de treballadors, però això costa molt de tal i em va quebrar. I nosaltres també, jo tenia una empresa de glamping amb el meu soci i amic de tota la vida, en Jorge Garcelán, que era una empresa de jaimes al rural de la comunitat valenciana, que també no va sortir, i es van juntar i de fet el Cototo és el nostre segon projecte a Menorca. Vam començar intentant fer un agroturisme que no va sortir i Cototo va ser com resilients, eh? Sí, però és com una inèrcia que dius, és que no... Quina creus que és la diferència, si poguessis... Jo a vegades a classe xerram de gent emprenedora, gent que fa feina per compte propi, i després hi ha els que fan feina per compte d'una altra persona. Quan fas feina per compte teu, quins avantatges o què és el que més t'agrada? Que te crees petites motivacions constantment? Tens moltes idees i això fa que tinguis més energia per dur-les a terme? Sí, jo crec que hi ha una sensació molt polida, que és quan quan tens una idea i la pots desenvolupar des de que apareix al teu cap fins que hi ha una persona que paga per un producte que des que és un embrió. I aquesta idea és com... A mi em pareix una passada. Molta satisfacció. Sí, és molt... Sí, penso que és superbonic. Siga el que siga un producte, un servei, qualsevol tipus de cosa, el tindre aquest, no dic poder, sinó lo polit que és pensar una cosa i que hi hagi en algun moment una persona que estiga a cap, que vulgui pagar per una cosa que ha sortit d'ací amb tot el procés, és preciós i super reconfortant. I enganxa moltíssim. Cototo és del 2013. És del 2000... No, Cototo, quan va començar? Cototo va sortir d'una idea que van tindre en Ignasi Saura quan era un adolescent a l'institut. I va posar 4 antenes i tot això que no es diu Cototo ni res. I després va anar a estudiar a
Telecomunicacions a Barcelona, després van anar a Lanzadera amb un altre projecte diferent. Després es van unir i tal, no sé què, però mantenia aquests 5 o 6 clients de quan era adolescent i quan anava ja a llevar-lo i el projecte aquest que vaig comentar d'agroturisme no va sortir perquè s'anaven molt de llicències, però ja sabem com van les llicències de lentes aquí a Menorca, sobretot al rural, doncs van dir, oye, anem a rescatar aquesta cosa perquè hi ha el problema aquest de casc antic, que no hi ha fibra i tal, i va sortir perquè va ser just abans de la pandèmia. Doncs va ser segur pel moment, sobretot, aquest de necessitat d'internet. Sí. Però realment el Cototo va començar al 2020. 2020. Sí, són 6 anys. La idea embrionària ve de 2013, com m'has dit, però el que és... Però no era Cototo Menorca, no? Diguéssim. Cototo, però no era ni una empresa, era una idea que va sortir a l'institut, que va rebre un premi en Ignasi i tot això, però després el que és l'operadora de telecomunicacions, la marca i tot això ve de 2020. Cototo per una banda i després és Moix Negre. Sí. Moix Negre fa possible que es reobrin els cinemes aquí a Ciutadella. Sí. Van quedar tancats, jo crec que la gent aquí en el municipi ho va notar, perquè no sé si hi ha molta o poca cultura de cinema, però sí que és cert que és un plan alternatiu que tens cada setmana i no tenir aquesta possibilitat pues, fa que... Jo crec que va ser algo molt positiu per Ciutadella. En quin moment vau decidir vinga, va, mos tirem aquí? Doncs mira, vam veure que, òbviament, havia tancat per pandèmia els que portaven abans l'edifici del Canal Salat i no sé, ens van pensar, perquè també estava la cosa aquesta de que les operadores de telecomunicacions ofereixen en Netflix i tot això, i també volíem ficar-nos, ja és que nosaltres els tres som emprenedors en sèrie, ja és com que ja portaven 3 anys i volíem com una cosa nova per a potenciar l'altra i vam veure aquesta oportunitat també de fer un espai cultural també de proximitat i potenciar el cine i crear 2 marques i que es potencien entre si. Vam tindre aquesta idea i no sé, i fer també tota la marca al voltant del Moix Negre i tot això, de Cototo, no sé, i van anar per ahí, van presentar un concurs públic i el van guanyar. No només feis cinema, sinó que teniu altres serveis relacionats amb l'espai, amb la temàtica. Això també li dona un punt afegit a tot aquest projecte. Sí, el projecte cultural de Moix Negre no és un cine tal, és un espai cultural inclusiu per a tot el món. Tot tipus de públic. Tot tipus de públic en què, a més, en què volem tindre una col·laboració estreta, sobretot amb entitats culturals locals, fent col·laboracions amb el Jasba, amb el teatre, amb Lítica, amb Pedra Viva, amb tots, per fer una programació també conjunta i molt més enllà del cinema. Fem molts esdeveniments, fem moltes col·laboracions i volíem fer aquest espai també que inclús hi ha molta gent que té una idea de tinc aquesta idea per fer un esdeveniment al cine i posar un taller d'aquarel·les i cine i tal. Nosaltres intentem ser creatius en aquest sentit i cada setmana tenim activitats molt més enllà de lo que és el cine i funciona molt bé perquè la gent com que fa molt de poble i que connecta molt més. Això és un tret diferencial que antes no es feia aquí a Menorca, o Ciutadella. No, i molt pocs cines d'Espanya que ho fan també. Cines independents, intentant fer aquest, més enllà d'un cine, que sigui un espai cultural de trobada i que també tu pugues tindre veu en aquest espai, que és de tots. Sou 3 socis? Sí. Tu et dediques més a la part de cinema? Sí. Ets el programador? Sí. Per algú que no coneix aquest món, què vol dir ser exactament programador de cinema? Programador de cinema és la persona que fa la programació del cine, igual que el del teatre fa del teatre, jo planifique, elegís tant les pel·lícules com els esdeveniments que faig tota la pel·lícula, setmana a setmana i més a més. Tota la gestió, programació tant de pel·lícules com d'esdeveniments al cine. Si es pot demanar, amb què et bases? És algo personal, algo que consensues amb els companys, amb els socis? Sí. O és algo més, tu tens sempre la darrera paraula?
Jo tinc la darrera paraula, però però és una cosa és un estudi. O sigui, tu tens que... Jo crec que és un procés de conèixer el teu públic, també, i veure què és el que pot funcionar. Entonces jo crec que quan més coneixes, és igual amb en Cototo, que intentem conèixer molt el nostre client, el cine també, pues hi ha aquest tipus de públic, entonces tu intentes pues, conèixer-lo i tindre programació per a tots, i més, després també et permet ser creatiu i inventar coses que a vegades funcionen i a vegades no. Yeah. Entonces es un poc de pues, tindre algo sempre per als més majors, algo per les famílies, algo per les més culturetes i després coses pues, originals. Tenir un tret diferencial, també. Sí, és un poc aquest balanç, que sempre hi hagi un poc de tot en cada moment. Sí. Durant aquests anys sí. hi ha hagut qualque moment que hagis dit no ho veig clar. Sí, no, molts. No ho veig clar, tot això. I sí, per a tots els que són emprenedors sabreu que la carrera d'un emprenedor és una muntanya russa, entonces ja emocionalment és molt difícil i sempre hi ha problemes i tot el que pot sortir mal surt en algun moment. Entonces tu tens que saber-ho, que tot pot sortir, que en qualsevol moment pot passar qualsevol cosa. Entonces és emocionalment molt complicat i te podria dir mil casos, però sí, cada any moltes vegades. Pues hi ha momentos de subidón i momentos de bajón a full. Sí. Per tant, per tu és una gestió emocional diària, setmanal, mensual... Sí, total. Lo bueno que tenim, que jo estic molt agraït als meus socis, és que són 3 socis que ens apoyem molt, anem sempre a la mateixa i que quan un té un bajón, l'altre normalment està de subidón. Entonces, com que en tirem molt emocionalment d'un de l'altre. Ja tinc amics emprenedors que és un CEO, un soci només, que és molt més difícil de gestionar emocionalment tot això, perquè tots tenim moments, sempre tenim coses personals, tenim... Total, és molt difícil. No està sempre igual. Quan és una persona es nota molt més les carències de cada un. Quan són 3, o en el nostre cas, ens complementem molt bé i per supòs els 3 hem tingut moments de bajón i a vegades que no veiem clar, projectes que surten, projectes que no surten, frustracions, i a vegades que perds diners, que t'endeudes, i a vegades que tot el contrari. Entonces, sempre, quan un està de bajón, tenim la sort de que els altres com que tiren d'escarro. I sempre es passa el mateix. I hem tingut els 3 moments baixos que els altres hem tirat. I això és molt xulo. Sí. Jo crec que és molt, molt bonic. I estic molt agraït. Tinc socis increïbles. Que guai que puguis sentir-te així, perquè no és fàcil. Sí. Quin preu personal té obrir o mantenir obert un espai cultural com aquest? Preu personal, a nivell de sacrificis personals. Sí. O de deixar de fer coses, o de deixar d'atendre determinades persones. És com tots els emprenedors, pues, té un cost personal elevat, perquè es junta lo personal i lo laboral, és personal. Entonces no hi ha hores. És difícil d'entendre si tens parella, si no està molt alineada amb tu. Amb tu, que entengui el que fas. Sí, entonces és complicat. El preu és alt és perquè al final fas moltes hores, moltíssimes més hores que un treballador. A més, sou gent jove, sí. Fa estona que aneu darrere aquests projectes. Sí. La gent jove sol sortir el cap de setmana, voltes quan hi ha cap de setmana ho de tenir obert, heu de fer la feina... No, intentem també passar-ho bé i tot això, però sempre treballem molt els caps de setmana també. Intentem sortir a més fins de setmana... Sí. També t'he dit que normalment la meva experiència és que els que treballen molt després necessiten també desconnectar bastant. Entonces tens una vida bastant intensa. Entonces jo treballo molt, però després no és que surta tota la nit, però tinc que sortir un poc per a desconnectar. Totalment. Entonces al final té que estar proporcionada, equilibrat, o fer viatges, o jo què sé, desconnectar de la manera que... Però si no petes. O sigui, té que estar equilibrat. No pots estar sempre focus en tot. Entonces, si estàs molt a tope, pues després tens que desconnectar molt, també, quan tinguis temps o entre coses. I a dia d'avui, en totes les plataformes streaming que hi ha per la tele, per què creus que la gent encara decideix venir al cine?
Que els hi porta el cinema, que no els hi portin les plataformes? Pues mira, jo te puc dir que nosaltres van agafar el cine en un moment molt mal per al cinema, perquè va ser després de la pandèmia que va donar un bajón així brutal. Entonces nosaltres vam tindre hem tingut anys bons i l'any passat va ser supermalo per al cine, per exemple, per a tot el món. I ara el cine aquest any, per exemple, ha començat superbé. Entonces jo crec que lo del cine, estar en les plataformes i tot això, és una cosa... Ja hi ha hagut abans, antes crisis, als 90 va haver una crisi brutal al cine molt pitjor que la que hi ha ara, amb tot el tema del destape i tot això, van tancar moltes més i hi ha hagut diverses, però el tema del cine, lo curiós és que sempre es recupera, també va així, Con la bolsa. Sí, entonces ahora yo creo que estem en un moment de recuperació perquè és la part, perquè la gent està mirant la part més romàntica. Tancaran molts cines, jo crec, sobretot de centres comercials, coses d'aquestes, que es van posar molt de moda quan va sortir Titanic. Va ser el moment de cines als centres comercials. Tancaran aquests i els cines més de poble i els cines de tal funcionaran bé, jo crec que i estem en un moment de recuperació, però és cíclic tot això. Total. Sí. Què trobes que t'ha ensenyat més? Un gran èxit de taquilla o veure una sala buida? Que creus que sala buida. Sala buida, però jo ho veig molt, per exemple, als restaurants i tot això. És molt dur quan estàs aquí esperant que vinga gent i no ve ningú. Emocionalment és molt dur. I, òbviament, el tema és que quan va bé no fas res. Quan va mal, estàs pensant en Cototo també. Hi ha setmanes que no entren clients i estem, què passa? Al final és com tots els negocis. Però no fas res. Si va bé no fas res, ese és el tema. I quan va malament te'n menges el cap tot el dia. Tot el dia. Triat malament la pel·lícula... Sí, he triat mal, què és el que passa aquí, la gent, tenim que fer alguna cosa, el cine, però en tots els negocis. Total. I quan... Sí, lo seu, jo crec que lo sano és no fer quan no ho necessites. Jo crec que és estar sempre en procés d'autocrítica constant. Sí, vagi bé o malament. Perquè normalment quan tens necessitat, normalment és massa tard. Ja. Normalment és el que recomana estar fent quan et va bé. És el més recomanable. Però això és més difícil, però quan va bé... Sí, també, de vegades quan va bé tens por a tocar res perquè no vagi malament. Ja. No? Però quan va bé és quan tens que estar pensant. I tu si haguessis de triar un gènere per la teva vida aquests darrers 6 anys que dus aquí a Menorca, que seria una comèdia, un drama o un documental de supervivència? Pues un documental de supervivència, però amb moltes... Jo crec que per a ser emprenedor tens que ser optimista i sempre recordes les coses bones. Per a mi ha sigut espectacular i superpolit. Pues podria ser una comèdia, una comèdia, perquè al final... Un poc de cada, no? Un poc de cada, sí, al final hi ha de tot. I tu, quan estàs aquí a Menorca, què és que t'agrada fer quan no estàs als cines? Pues mira, soc molt social, la veritat, m'agrada, pues, com tot el món, pues, fer plans amb els amics, barbacoas, paelles, som valencià, m'encanta fer paelles. T'agrada fer-les o menjar-les? Les dos. Les dues coses, és bon cuiner. Sí, de paelles i tot, sol ser el que faig les paelles. Clar, és una cosa... Ja tenen excuses els altres, no? Sí, pues, com tot el món. Som molt social, al final, plans amb els amics, sobretot. Després també pues, disfrutar de l'illa, que és espectacular. Podries explicar qualque anècdota que t'hagi passat, que t'hagi marcat molt aquí dins en els cines? Que diguis, uah... Buah, moltes. Que n'hi hagi una que diguis, mare de Déu... Sí, però en plan bona, mala... És igual. Una anècdota dels cines. Mira, puc contar alguna cosa divertida. Des de que si es pengés el projector també, Hem tingut de tot. Hi ha vegades que tot falla. Com he dit, tot el que pot sortir mal, surt mal en algun moment. De que es paren els projectors, de la llum, quan hi ha una tormenta pot passar, tenim generador, però tal... de fills petits que la lien moltíssim. Dins o de fora? Dins i fora de sala.
Perdona una cosa, això ja és una cosa personal. Sí. Hi ha algú que s'hagi queixat, us hagi sortit, mira, hi ha un al·lot, o hi ha qualcú que menja, o hi ha qualcú que... Moltes vegades. Surten i te diuen, no puc més. Sí? Sí? Sí, és molt... A vegades és com que no pots expulsar a gent, però hi ha vegades que hi ha gent que és maleducada. Ja. O famílies que van a una pel·lícula de superadults i de culturetes i fan... Sí, passa de tot, però com a tots els negocis. Anècdotes, és que hi ha anècdotes cada setmana. Encara que no sigui de cines, de qualque esdeveniment que hagueu fet aquí en qualcú, o aquí ho duit, per exemple, en Bayona. Sí. En Bayona va ser curiós. Bueno, en Bayona té casa aquí a Menorca, però ens va costar la vida. Una cosa curiosa és que, bueno, com sabeu, i has parlat abans de Netflix i tot això, en Netflix i tot això pues fan pel·lícules que s'estrenen d'una manera limitada als cines, en pocs cines. Entonces, quan va sortir La Societat de la Nieve, i després a la setmana següent està en Netflix i en les plataformes. Entonces, estava tot aquest boom de La Societat de la Nieve, que es va costar la vida aconseguir aquesta pel·lícula, perquè només hi havia, a Espanya hi ha més o menys unes 350 sales de cine. A tot Espanya? Sí, més o menys. És una dada curiosa. I uns 600 pantalles. Entonces, per exemple, una distribució de Netflix és una... La Societat de la Nieve es va fer només per a 80 pantalles. Per què? Perquè van fer hi havia només 80 còpies de la pel·lícula. 80 còpies. I s'anava tornant per cines. Perquè va decidir així. Entonces, a mi me va costar mesos que em deixaren posar una còpia de La Societat de la Nieve a Cinemes Moix Negre. Entonces va ser com una lluita super desgastant, és que jo vull portar a Bayona i vull portar aquí La Societat de la Nieve perquè era el que la gent volia. I va ser super desgastant. I intentant parlar amb Bayona per e-mail, per Instagram, per Twitter, no em feia cas, però si tu tens casa a Menorca, però tenim que fer aquí una cosa. T'han fet qualque cosa. Sí, al final me va respondre per Instagram, i va vindre, i després Vau connectar. Van connectar molt, de que van fer una bonita amistat, inclús, que ha vingut més vegades, hem fet plans i tot això. Però que hi ha coses que costen molt. Lo de La Societat de la Nieve i portar a Bayona va costar moltíssim. Però de les coses... Un desgast emocional terrible. Molt. El que xerràvem antes. Sí, que va ser superxulo per a la marca, va vindre molt a gust, van fer diversos passes, molt xulo, però hi ha vegades que hi ha molta distància en el que és la producció de pel·lícules i les sales de cine. Com que pareix que els actors són persones com o els directors super allunyades, que no saben com funciona. Hi ha vegades que sí, hi ha vegades que no, hi ha vegades que és molt difícil contactar-les. Inclús molts actors no saben ni com funciona una sala de cine. N'estic segur. És increïble en aquest sector lo separat que està la part de producció, la part de distribució i d'exhibició. És un poc el que han xerrat abans, no? Que nosaltres anem al cine, però vas al cine a seure i et despreocupes de tot, no? És com posar play... És superbonic. Però tota la feina que hi ha darrere, des del públic ho desconeix. I hi ha molta feina de preparació, de triar, de projectar... Dels trailers, inclús. Dels trailers. Brutal. Sí, com tots els negocis. Tenen el seu... Tot és infinitament complex, qualsevol cosa. Si ara et demanaré una dada... Sí. Saps quina pel·lícula és que hagi funcionat més des que heu obert? Sí. Va ser Del Revés 2. Inside Out, sí. Sí. L'estiu van vindre quasi 5.000 persones, que per ser ciutat d'ella és molt. I després va ser Barbie, Avatar, totes aquestes. Després de sorpresa podria dir Casa en Flames. Teniu una enciclopèdia de títols de pel·lícules brutals. Sí, jo tinc totes aquí al cap, te podria dir ara. I els números i tot això. I la que pitjor? Moltes molt males. No n'hi ha una que diguis aquesta ha estat un desastre, simplement que n'hi ha moltes que t'ava de... Moltes males, algunes sorpreses. La major sorpresa va ser Casa en Flames, te puc dir. Sí? Sí. Pel·lícula en català, comèdia, que van vindre quasi 2.000 persones. Totes les sessions en català. Increïble. I quan tinga una pel·lícula ha vingut poca gent, de què xerram?
De què? Pues, hi ha pel·lícules que han vingut 20 persones i l'hem posat, o 30 persones, i l'hem posat una setmana. No moltes, afortunadament, però un parell. 30 persones en un cap de setmana? No, una en setmana. Tota la setmana? Sí. D'aquí sí que aprens, Sí, dices, me cauen. Perquè igual t'està costant 300 euros la pel·lícula i t'estan venint 20 persones, estàs perdent molt de diners, els temps, tot. Sí. Però passa, aquestes coses passen. Són dades que me criden l'atenció, perquè nosaltres no en tenim idea de més o menys quina quantitat de persones pot venir quan tenim que una pel·lícula va bé, siguin Menorca, un municipi limitat, o quan una pel·lícula va malament. Està bé que mos posis nombres en aquestes coses. Pots preguntar-me els que vulguis. Està superbé. Sí. I quina pel·lícula tu, com a Enrique, has disfrutat més de posar aquí? És a dir, estic orgullós d'haver-la duit i l'he disfrutada per la gent que ha vingut, per les crítiques que he tingut. Saps allò que diguis? Sí, he fet, mira, com que de pel·lícula te podria dir 3 o 4. Una cosa curiosa que em pregunten molt és com funciona lo de les pel·lícules, i a vegades les pel·lícules d'estreno, hi ha una diferència brutal entre els que són pel·lícules d'estreno i pel·lícules que no són d'estreno. Pel·lícules d'estreno és que les poses la setmana en la que s'estrenen. Entonces tot el màrqueting va enfocat a aquesta pel·lícula. Te la jugues perquè les pel·lícules d'estreno t'obliguen, les distribuïdores, a posar només aquesta pel·lícula en una sala durant tota una setmana. Entonces, tenint 2 sales, te limites moltíssim. Entonces, en segona setmana sí que et deixen compartir. Entonces, tu tens que fer aquest equilibri de en segona setmana, però ja en segona setmana ja saps el que ha fet en la península. Entonces, jo me jugué a aquest estreno que me va limitar, posé una de segona setmana i després una infantil. Vas un poc així, analitzant. Però hi ha vegades que te la jugues a un estreno i tens el cine hipotecat una setmana. Ensayo-error, no? Ensayo-error, però entonces, als estrenos tens que anar a lo segur. Abans de passar a les reflexions més profundes de que queda d'entrevista, te vull proposar un parell de jocs que són dilemes relacionats amb Menorca, ¿vale? Et posaré 2 opcions i tu triaràs la que creguis que és millor o que s'ajusta més a la teva manera de pensar. Saps que Menorca és una illa que està, o diuen que està saturada els estius, ¿vale? Què faries tu si tinguessis la clau per decidir un poc el futur de Menorca, ¿vale? Continuar amb el creixement obert, és a dir, tothom té dret a venir i circular lliurement per Menorca, o implantar un control de vehicles, de persones, i limitar l'accés a l'illa. Què creus? Jo crec que hi ha molta gent i hi ha un moment de saturació i a mi el que em preocupa més no és la gent, sinó el que repercuteix per a la gent que viu aquí. Òbviament, els negocis estan contents, els restaurants, les tendes, el cine, el millor moment en estiu és molta més gent. La gent quan està 2 dies a la platja al tercer bord aire condicionat i va al cine. El que veig més complicat és la gent que viu, perquè és molt difícil viure amb aquests preus de vivenda, sobretot. Entonces, jo no sé si controlaria, i òbviament les carreteres estan saturades i tot això, hi ha massa vehicles, però de fer, jo faria més per la vivenda que el que és pel tema de turisme, perquè crec que molta gent viu, o una part molt important de la gent viu del turisme. Aprofitant que estat el tema de la vivenda, m'agradaria demanar-te, encara que no és el segon dilema, però m'agradaria demanar-te què en penses. Siguent arquitecte, creus que s'han de construir més vivendes? S'han de treure més vivendes de protecció? Mira, jo que crec, a nivell personal, és que crec que hi ha moltes cases buides tot l'any i que es deuria prioritzar a la gent que viu aquí, que la gent que ve de fora per comprar, simplement. Hauria de donar una volta, perquè el tema és que sí que es té que construir i tot això, ja és una cosa personal, però jo crec que hauria d'estar més disponible tot això o més prioritzant als que viuen aquí, perquè el que passa molt és que ve un de fora i paga un 20% més i el pot pagar i es porta a la vivenda. Entonces això és molt complicat perquè la gent que viu aquí és molt difícil de viure, tant alquilant i cada vegada viven pitjor. Jo crec que és una obvietat. I a vosaltres també vos afecta un poc amb el qual dius, veus que la gent va ofegada i la seva vida l'escapatòria que tenen de desconnectar, anar al cinema,
si fots uns preus alts o que consideri alts la gent, perquè és molt interpretatiu, dir 7 euros és car, 5 euros és car, és barat, és car, m'entens? Sí. Vull dir, el nivell de vida també vos afecta un poc a l'hora de gestionar i posar preus a les coses. Sí, òbviament, tot puja. Nosaltres, o sigui, una cosa que fem és no hi ha vegades que tenim que pujar, però intentem pujar el mínim per això, perquè no volem que la persona que com que tot puja, que li afecti el a fet de soci. l'usuari o la persona que ve tot l'any. Entonces hem tingut que fer alguna petita pujada, però perquè els proveïdors ens pugen també. Vosaltres teniu descomptes per la gent que ja té Cototo? Sí, sí. Ja és molt, també. Bueno, això és la cosa també de fer marca amb les dues empreses, de que creixen juntes. Tenim això, però també tenim descompte per a pues, com tots els cines, per a majors i per a famílies nombroses, tot això. La segona és relacionada amb el cinema i la cultura. Sí. És a dir, tens dues opcions per gestionar la cartellera, el que xerràvem abans. Sí. Què triaries? Omplir cinema cada setmana en grans produccions comercials i així t'assegures la taquilla? Sí. O tenir menys públic, però programar cinema d'autor i propostes culturals que siguin més arriscades? Lo segon, te diria. O sea, perquè jo crec que està la part també de la marca i de l'oferta cultural. Òbviament tindrem l'últim blockbuster, el que no intentem no... Hi ha vegades que ho fem a l'estiu, de que tenim pràcticament tot blockbusters, però sempre intentem que hi hagi el millor per a cada tipus de públic. Entonces, hi ha vegades que sacrifiquem posar varios blockbusters al mateix temps per posar un blockbuster i una pel·lícula d'autor i una pel·lícula pues, amb més interès cultural. O sea, prioritzem l'oferta cultural, òbviament sabem que és un negoci. Entonces, el blockbuster anem a posar, però hi ha vegades, però prioritzem l'oferta cultural. Ara faré un test ràpid. És quasi pràcticament una resposta intuïtiva. Sí. Vale? Són 10 preguntes molt ràpides que m'has de contestar sense pràcticament pensar-ho. Vale? Vale. No hi ha cap d'incorrecte, la teua... Maó o Ciutadella? Ciutadella. Platges del nord o del sud? Del nord. Sant Joan o Ses Falles? Sant Joan. Versió original o doblada? Versió original. Paella valenciana o arròs menorquí? Valenciana. Pel·lícules en color, blanc i negre? Depèn. Color. Un món sense cine o sense wifi? Sense wifi. Gran producció de Hollywood o cinema espanyol? Cinema espanyol, vinga. Un moix o un ca? Moix. Llibre o pel·lícula? Jo soc molt de llibre, també. Sí? Sí, llibre. Aquesta no me l'esperava. Has vist? Ara, per tancar, te faré 3 preguntes més emocionals, vale? Sí. Si ara mateix apaguéssim totes les llums d'aquesta sala i encenguéssim el projector, quina pel·lícula t'agradaria veure? Que diguis, m'ha marcat, li tenc algo especial. Així com a romàntica. Uau. Aquesta és difícil. Sigui de Hollywood, sigui espanyol o sigui europeu, el que sigui, eh? Que diguis, ostres, la meva pel·lícula preferida. No, però... Mira, aquesta... És que va canviant molt. O si no en tens cap, no en tens cap, eh? Sí que em puc tindre. La primera que m'ha vingut al cap és Pulp Fiction, que m'agrada moltíssim. Tarantino. Sí, aquesta, de Pulp Fiction. Així com a romàntica, Vides Passades, que és la que t'he dit abans. I espanyola, bona, Asbestas, que ho van posar fa un parell d'anys. L'he vista. Vaig venir aquí. Que va ser com, uau, increïble. I ja que m'has dit que t'agradava llegir un llibre, també som... És lector, jo soc molt lector, sí, igual de cinèfil que lector. Pues dels que m'haya llegit... O els darrer, o que recordis també, o que diguis, mira, que també m'ha marcat molt. Els llibres solen marcar més que les pel·lícules. Sí, solen marcar més. Pues mira, jo sempre dic que, mira, 100 años de soledad és dels meus llibres favorits.
L'he llegit també. Mira, te vaig dir un més concret. Momentos estelares de la història de la humanitat, de Stephen Zweig. Sí, sí, sí. Super preciós. Molt recomanable. Me l'apunt. Te l'apunt. Si demà tanquessin aquestes sales, què perdria Ciutadella? Jo crec que perdria bastant. Una cosa molt polida, o el que més m'agrada de portar un cine o de gestionar un cine, és que és un poder trobar per a tot tipus de persones. Entonces tu te trobes gent trista, gent alegre, gent que està sola, gent de tot tipus. Entonces jo crec que és un punt molt polit. D'unió. D'unió. Jo me passa, som els amics, eh? Sí. Vens al cine? Sí. Ostres, sí, me fa ganes. Sí. Ve molta gent aquí amb amics i... I pots vindre perquè estàs trist, perquè estàs alegre, sí, per celebrar, perquè hi haurà per a qualsevol... I tu trobes aquesta gent i tu ho veus en els seus ulls. Veus a la gent major que ve per fer un plan, els petits, els pares amb els petits, perquè necessiten activitats... N'hi ha que a vegades no disfruten tant. Que no disfruten tant, però per a tindre entretinguts. Sí. Hi ha gent que es nota que té problemes a casa i que és per a desconnectar. Total. Entonces, gent que ve a celebrar. Entonces, Fas poble també aquí en el cinema, sembla que no. Es fa poble. Es fa poble. Sí, jo crec que és molt bonic. Sí. I per acabar, que és la darrera pregunta que faig sempre, Sí. com t'agradaria que te recordessin professionalment i personalment? El dia que no hi siguis, eh? Mira, jo no pense com me recorda, perquè això em dona el mateix. M'agrada deixar impremta i al final l'important és com que estiga jo satisfet amb el que he fet. És una cosa egoista, però no m'importa massa que em recorden. Ni com te recordin. No. Te'n vols anar tranquil amb el que tu has fet. Sí. I amb el que has pensat, i com ho has fet, i... Sí, és una cosa personal, al final. Només tens a tu mateix. Ja. I al final... Pues res, agraït no tan sols l'entrevista, sinó tot el que hi ha darrere per muntar l'entrevista. Sí. T'ho volem agrair i res. A vosaltres, fins a propera. Moltes gràcies, molt de gust, molta sort amb el projecte i un plaer. Gràcies, Enrique. Sí.